Bé, moltes gràcies a tots per haver vingut. Aquest encontre és un encontre organitzat per ASICOM i la cartellera Túria. Ens feia molta il·lusió, diguem, per primera vegada en molt de temps, aconseguir reunir al sector audiovisual, no? El sector audiovisual format per productors, guionistes, directors, i volíem un poc fer una jornada per a parlar d'aixes coses que apareixen poc en la premsa però en realitat és el més important, que és parlar de projectes, de creació, de ficció, i este era un poc el sentit de... Finalment l'hem titulat Els camins de la ficció, perquè no sols hi ha un camí en la ficció, sinó que hi ha molts, i es tractava de fer un xicotet encontre sense cap tipus de pretensió. Volia un poc comentar-vos com anem a funcionar. Vull dir, no van a ser ponències ni van a ser parlaments, sinó que bàsicament va ser un conversatori, un diàleg, en el que anem a poder saber més sobre els projectes que s'estan preparant, les distintes productores valencianes. Anem a parlar també d'algo molt important, i és el moment clau en el que està l'audiovisual, no sols valencià, sinó també espanyol i internacional. Cada vegada més els continguts s'estan convertint en l'autèntica batalla per al futur de la televisió, amb l'aparició i l'erupció de HBO, de Netflix, d'Amazon i de Telefònica, i en aquest sentit sí que seria convenient reflexionar sobre quin paper pot jugar, diguem, els continguts que creem des de València en, diguem, esta globalitat que ara mateix s'està creant en relació amb aquests continguts. No es pretén ser, no pretenem arribar a cap conclusió, bàsicament, més que res, tindre la informació, conèixer de primera mà de la gent que està treballant, els productors, els directors, els guionistes, de les coses que estan fent, que estan preparant, i tindrem també a Rodolf Cirera, que començarà amb una conferència, és l'únic que va parlar un poc més de temps, ja que és una persona que sap tant i és tan sàvia al respecte, sobre les tendències de la ficció televisiva. I després farem una xicoteta pausa de 10 minuts i ja començarem amb Pilar Solano i amb Pepa Jordam de la Film Commission de València, que també ens explicaran un poc el tema de l'atracció de rodatges a València i a la Comunitat Valenciana, i després començarem, diguem, amb les persones que han estat invitades i que tenen algun tipus de projecte de ficció per a televisió, que podrem saber un poc més sobre el que estan preparant. No? Per cert, m'agradaria dir que moltíssimes gràcies també a l'Institut de Cultura de la Generalitat Valenciana i a la Conselleria de Cultura per haver-nos cedit aquest espai. O sigui que els agraeix moltíssim que ens hagin deixat aquest espai de la Filmoteca per a fer aquest acte. També tinc que dir que li vaig a cedir la paraula a José Ignacio Pastor. Vull agrair també la presència d'Enrique Soriano, el president de la Corporació Valenciana de Mitjans de Comunicació, per estar així també en la taula. I com anem molt mal de temps i ja comencem a estar justos, li dono la paraula a José Ignacio i després Enrique. Hola, bon dia a totes i a tots. Primer, estem encantats d'haver-vos embolicat a un sector tan divers. N'hi ha gent inscrita, alguns no s'heu inscrit perquè això de l'art és aixina, però n'hi ha gent inscrita que ens permet també i vos recordem a tot el món per enviar-vos documentació i crear interacció. N'hi ha gent de la producció, de la direcció, n'hi ha persones del món dels actrius i actors, n'hi ha gent de la distribució, n'hi ha món del teatre i món de la televisió. Per tant, molt interessant. Dir-vos primer que l'hem posat primer en contres, perquè encara que això sempre a vegades dius primer i què passarà?
perquè n'hi ha alguna gent que no està en la taula perquè més taula ja no podia existir. És a dir, que anem a tindre un divendres estressant, menys mal que ve el cap de setmana, però vos anem a demanar a tots molta concisió, inclús en el que avui en dia és la recerca que se fa de la informació, d'internet, que és picar d'ací i d'allà, però pensàvem que era molt important la qüestió. Inclús el diàleg va ser complicat, però en tot cas donarem la paraula molt breu d'un minut, per tant penseu-se molt bé el que n'hi ha que dir. Dir-vos que què fa SICOM con la cartera Turia organitzant una qüestió d'això. Primer perquè som embolicaors i sabeu que alguns portem en la sang lo de crear sinergies i que en moltes ocasions on hem estat ho hem creat, no? I feia temps que no ho fem, en un moment complicat per al sector i per tant estem contents de que distintes associacions, distints col·lectius, distintes formes de pensar ens trobem tots així. És el primer objectiu. Després, com a associació de ciutadania i comunicació, alguns m'heu sentit ja dir-ho, però jo no renuncio a aquest tema que forma part de la nostra missió, que és parlar de la dieta de la ciutadania, la dieta mediàtica de la ciutadania com un element que explica, ens dona una explicació molt fàcil per a que ho entenga tot el món. I avui en dia és importantíssim, per a partir de què és el que fem, a partir de què és el que vegem, és a dir, què ingredients té la nostra dieta, com ho vegem, és a dir, si està fregit, assat, bullit o al carrer, en un bar, en un cinema, al bus, és a dir, com estem prenent la dieta mediàtica, quan ho vegem, per la nit, a migdia, mentre treballem, mentre anem en el transport públic, com ho vegem, amb qui ho vegem, és a dir, mengem la dieta mediàtica amb amics, amb la parella, individual, en grup, en el cinema, en un lloc col·lectiu, com triem, cada vegada té més importància com triem la informació, a través del boca a orella, a través de la premsa, a través de qüestions o, com m'imagino que hi seran en altres ocasions, els nous aparells informàtics recomanadors que, per exemple, Telefònica el dia 17 va anunciar que a través del Movistar Plus ens va posar un sistema de recomanació, que ara diré alguna cosa. I juntant què prenem la dieta mediàtica? Quina és la guarnició del plat principal, que a vegades se converteix en altre? Vull dir, quins serveis, quines funcionalitats s'associen al consum dels continguts audiovisuals, cada vegada més important. I, per supost, la irrupció del Big Data, el Big Data com a element fonamental que està en la base de qualsevol desenvolupament estratègic actual i especialment de les noves plataformes que han irromput, Movistar, Netflix, HBO, etc. Però, a més, el Business Intelligence s'associa cada vegada més en el Big Data dels usuaris i els usuaris se convertim en mercancia també perquè segons els que tens se pot vendre o no. De fet, aquesta irrupció en el mercat de les plataformes que competeixen entre elles és aixina. Soles algunes dades, que el primer estudis que n'hi ha un estudi molt interessant plantejat per Innovació Audiovisual, si no la conegueu vos recomane com una pàgina que n'hi ha 80 i pico professionals que parlen en ella, i el post d'ahir que plantejaven, comptant d'un estudi que han fet, i està tot el debat, en el qual la conclusió de la ciutadania és que no tinc temps. O sigui, quan li preguntes tot això que dia, diu no tinc temps. I, en canvi, encara que ha baixat el consum en televisió oficial, o sigui, en pantalla de televisió, estem en 4 hores al dia, uns 233 minuts per espanyol, en dades de Barlovento de l'estudi presentat el dia 2 de gener. Per tant, a les cadenes convencionals que avui existeixen, cal agregar les televisions de pagament que estan revolucionant el mercat en Espanya, Netflix, Movistar Plus, HBO, pròximament Amazon i també pot ser que Sky. I totes aquestes plataformes generen una gran quantitat de contingut audiovisual que està augmentant l'oferta. Totes treballen per a fidelitzar i, per tant, produir continguts propi com un element important. L'anunci de Movistar el dia 17 per al seu director que en 2 anys faran un total de 14 sèries pròpies és realment impressionant, o Luis Miguel Gil Pérez, que és el president de l'aspecte comercial, parla que en el 2017 seran 4 sèries, La Peste, una d'elles en desembre d'enguany, que s'estrenarà i que compta un pressupost de 10 milions. Ens pot parlar també de la Catedral del Mar, que podrà parlar també Rodolf, i en 2018 Movistar Plus pensa estrenar 10 sèries de ficció de producció pròpia. Pensa tindre una línia actualment, encara que això canvia tan ràpid que ja veurem, de 8 sèries a l'any, que estem parlant d'una inversió de 100 milions d'euros per any per a ficció. Per tant, molt important. Actualment l'oferta de Telefònica inclou 17.000 títols, la qual cosa és impressionant, i continguts diferents, 600 sèries i 200 canals.
I a la vegada, Domingo Corral, director de producció original, diu que estabilitzar la producció pròpia seran aquestes 10 sèries, entre 8 i 10 sèries a l'any. Per tant, molt important. I anuncien també un element important que vos dir, el recomanador de Movistar Plus. Un recomanador perquè el ciutadà ja se perd en això i un recomanador que te recomana què és el que pots veure i te suggerís. Clar, ahí n'hi ha la trampa o la sort, depèn de com se mire, perquè Big Data utilitza també tot el que sap nosaltres el nostre mòbil i sap que si vas a un país, per exemple, exòtic, pues te va recomanar sèries de documentals d'ahir. I si veu que tu habitualment entres on entres i en qui te relaciones, cada vegada tens més informació. Per tant, és un element a tindre en compte perquè ells competeixen en l'audiència. Per tant, aquest va ser un element que avui no anem a entrar, per això diem primer encontres, perquè avui no està oficialment convidada l'acadèmia, i l'acadèmia té moltes coses que dir, perquè l'acadèmia, a més, ha portat reunions, com per exemple les jornades de continguts com TD, jornades de la Jaume I, jornades de la universitat, és dir, que pensem continuar ahí i treballar, però avui pensàvem que era la gent que esteu fent realment, i també el món de la tecnologia, és dir, tot això del Big Data és un element del Big Data i dels productes transmèdia que avui se parlarà algo, però és necessari una aliança, inclús una aliança en què la gent, per exemple, una de la gent que pensem que és important parlar seria, per exemple, l'Institut de l'IDAL, que és un institut de la Universitat de València, que és molt potent sobre anàlisis de Big Data. I per acabar, dir-vos, perquè hem demanat tots brevetat i per tant me bote ja les coses, dir-vos que recordar-vos que els correus electrònics o la forma de contacte ens interessa per a poder controlar la informació, si ens voleu fer aplegar coses també, i que el que és fonamental és que en aquesta nova etapa de funcionament plantejar també que la gestió del coneixement, la gestió d'oportunitats entre tots pugui ser. I crec que avui és fonamental que la locomotora d'això és Enrique Soriano, és la corporació valenciana i per tant, i pensem que Enrique Soriano que estigui així és fonamental perquè d'alguna manera és l'aspecte més important que n'hi ha. Tinc que dir-vos que comparant televisions, per exemple, sols en l'àrea de Barcelona n'hi ha en aquests moments 8 televisions públiques. 8 televisions públiques. En l'àrea de València no n'hi ha cap. Tenim, públiques no hi ha cap. Per tant, tenim un dèficit ahí també i tenim alguna llicència pagada que també crec que serà un tema que en alguna de les sessions parlaran els responsables i a més veuré com el sector podria oferir algo que no assuste a l'administració, perquè l'administració pública s'assusta de les xifres econòmiques del passat i de la bancarrota, de la fallida, però és possible fer avui en dia televisió a un preu més econòmic i, per tant, i quasi és un deure que aquest espai radioelèctric que no està ocupat, que està únicament senyalitzat i almenys el públic que se posa en marxa per a canalitzar això. Res més i moltes gràcies per haver vingut i passem a Enrique Soriano la paraula, que tindrà coses que dir-nos i crec que alguna cosa interessant, molt interessant. Bien, buenos días. En primer lugar, gracias por invitarme. Yo creo que hay que felicitar primero a quienes han organizado este encuentro, a la cartelera Turia, una referencia cultural de la Comunidad Valenciana de ya muchos años, y a CICON, una asociación que siempre organiza actividades que son interesantes, ¿no? Y hay que felicitaros porque habéis crear un espacio, un espacio de debate en donde se reúnan directores, creadores, críticos, es decir, todas las personas relacionadas con la ficción y con los contenidos. Yo creo que es importante y es difícil, porque hay veces que lo que encontramos son debates y encuentros en donde lo que hay es colisión y otras cosas que no tienen nada que ver con el debate y con el ánimo de trabajar y de mirar al futuro. Yo creo que eso es importante, ¿no? En la actualidad, como han dicho quienes me han precedido, nos encontramos con que hay una carrera desbocada por la lucha de los contenidos, y eso ha llevado a que muchas empresas que tradicionalmente eran ajenas al mundo del audiovisual, a la ficción, han hecho inversiones importantes, muy importantes, para conseguir y alcanzar el control de esos contenidos, ¿no? Eso ha hecho que haya un crecimiento exponencial de la ficción en los últimos años, especialmente de las series, y nos encontramos variedad infinita de series con unas inversiones, como se ha dicho, importantes,
y lamentablemente de decir que la corporación a fecha de hoy no está en condiciones de hacer frente a ese tipo de inversiones, al menos en solitario, ¿no? En segundo lugar, nos encontramos también, como también se ha dicho, quiere decir que aquí vamos a reiterar argumentos que seguramente todos conocemos, ¿no? Y es que los hábitos de consumo del audiovisual han cambiado, ¿no? Tradicionalmente la televisión en línea era el único casi medio a través del que se consumía, y en la actualidad la televisión en línea sigue siendo mayoritaria, pero lo que se han abierto son circuitos, ventanas nuevas a través de los cuales el consumo del audiovisual va creciendo cada vez más, sigue a distancia de lo que es la televisión en línea, pero desde luego ese crecimiento es constante. Y por lo tanto yo creo que la Corporación Valenciana, los medios públicos de la Comunidad Valenciana, lo que no pueden quedar al margen es de esos nuevos ámbitos, de esos nuevos circuitos, ¿no? En tercer lugar, nos encontramos también que la ficción es un elemento clave a la hora de fidelizar la audiencia, y las televisiones generalistas especialmente hacen fuertes inversiones en el ámbito de la ficción, mientras que tiene unos costos mucho más elevados que otro tipo de géneros que se utilizan en televisión, pero la apuesta es constante, y ahí, pues, evidentemente, la corporación también tiene que estar, en la medida de lo posible, trabajando porque la ficción, y la ficción valenciana, pueda tener un soporte y pueda tener una presencia. Por último, el elemento que quisiera también señalar es la singularidad valenciana, ¿no? La singularidad valenciana no es el idioma, o no solo es el idioma. Los medios públicos de la corporación seguramente no, serán en valenciano, pero no es la singularidad más relevante. La singularidad es que en los últimos 3 años esto ha sido un erial, y a nadie se le tiene que contar de los que están aquí presentes. En los 3 últimos años las empresas audiovisuales no han encontrado soporte ni ayuda, y eso, pues, ha tenido repercusión en las empresas, en las personas que trabajan en esas empresas, en las personas que trabajan en la Radiotelevisión Valenciana, y por lo tanto recuperar todo ese trabajo va a ser complicado y difícil, ¿no? En ese contexto, pues hay que recordar que se hizo una consulta al mercado, que se promovió desde la Presidencia de la Generalitat, desde la Secretaría de Medios de Comunicación, una consulta al mercado en donde se presentaron proyectos de audiovisual, de ficción, animación, documentales, programas. Esos proyectos han venido evaluándose desde mitad del año pasado hasta la actualidad por el Alto Consejo Consultivo, y ha habido una selección. Esa selección se ha ido publicando en el Diario Oficial de la Generalitat, y bueno, pues todos conocemos que la corporación a fecha de hoy todavía carece de instrumentos jurídicos, de instrumentos de medios materiales y personales, pues para poder consolidar esa contratación, esos proyectos que se han presentado. Ello ha hecho que, que tengamos que recurrir a colaboraciones externas, y en ese sentido se ha procedido a requerir personas expertas en el ámbito de la producción, que en estos momentos están examinando inicialmente los proyectos de animación y de ficción, y que, bueno, pues en breves fechas ya se pondrán en contacto con aquellos que, bueno, aparecían en la selección del Alto Consejo Consultivo, y bueno, se iniciará el proceso de contratación. Eso será, si no es la semana que viene, seguramente será la semana próxima, cuando se pondrán en contacto y se iniciará ese proceso, examinando proyecto a proyecto, viendo la calidad de cada uno de los proyectos, pese a que ya ha sido examinado previamente por el Alto Consejo Consultivo, viendo la proyección financiera que puedan tener esos proyectos, y finalmente para concluir en una contratación de ellos mismos para ser emitidos en el futuro por la televisión o cualquier otra ventana que pudiera constar la Corporación Valenciana. Y bueno, eso espero que, bueno, pues en el siguiente encuentro ya no hablemos de ficción en general, sino también de ficción que se emite desde las distintas ventanas de la Corporación Valenciana, y bueno, que también sea un elemento de debate. Eso es lo que os quería contar. Os voy a tener que abandonar porque me gustaría conocer el debate, pero tenemos, aparte de tener que aprobar el presupuesto de la corporación,
tenemos que elegir a la persona que tiene que dirigir la sociedad, y estamos, como todo el mundo sabe, y todos los medios de comunicación se encargan de repetirlo a diario y varias veces al día, si puede ser. Estamos en un proceso de selección entretenido, y espero que pues en el plazo de un mes lo podamos resolver. Muchas gràcies. Molt bé, Enrique. Pues moltes gràcies per la teua intervenció. Sé que tens que anar, pots alçar-te tranquil·lament.